he fet 2 per 20, que són 40, després he fet 0,5 per 20, que són 10, i ho he sumat tot, he sumat el 40 i el 10 i m'han donat 50. És el número que hem de dividir. I ho he sumat aquests dos números que són el resultat d'aquesta operació, que és 2,5. Diàvem que abans de fer aquesta operació havíem fet 50 dividit entre 2 i això ens dona 25. Quan hem fet 50 dividit entre 20 i hem de córrer un lloc la coma i ens dona 2,5. Una altra estratègia també pot ser treure-li el 0 al 50 i treure el 0 al 20 i llavors és com si féssim 5 entre 2, que ens dona 2,5 i ens surt el resultat. O podem fer la mateixa estratègia, en comptes de fer 5 entre 2 podem fer 5 mitjos, que són 2,5. Doncs jo he fet 50 entre 20 i són 2,5 perquè he fet 50 entre 10 que m'han donat 5 i després 50 entre 2, 5 entre 2, que m'han donat 2,5.